Tots estem molt contents perquè l'han trobada i perquè hem pogut contar-ho. I ahir es vam explicar el significat de les paraules relacionades amb la moda. Així que ara sí que no tenen excusa per a no seguir de prop, de ben a prop, la València Fashion Week. Comença demà, però saben, allà s'ha colat en els assajos i això és el que ha vist. A la passarel·la de la València Fashion Week encara es respira tranquil·litat. A maquillatge i perruqueria, ni un moviment. Però el silenci es trencarà en poques hores. Arranca la València Fashion Week i els dissenyadors ens presenten les seues col·leccions per a la temporada primavera-estiu 2012. Models i dissenyadors s'afanyen a assajar perquè tot estiga preparat. Imprescindible fer el fitting. Anem a explicar què és el fitting. Pues son las pruebas que hacen los diseñadores a cada modelo antes del desfile. ¿Podem passar? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo aneu? Muy bien, probando. En pleno fitting, ¿no? Sí, probando. Que és la paraula avui clau. Sí, hoy Les es el proves día- de les col·leccions. Hoy es el día que probamos toda la ropa, a ver si le sienta bien a los modelos, si tenemos que hacerle algún ajuste. Què porta una model en el bolso? Pues avui duc un llibre per llegir un poc i també duc els horaris del fitting per a veure el que me tinc que provar. A veure, avui què te toca? Pues avui he fet ja Alejandro i tinc Sempre Vivas, Guillermo del Mar. La desfilada la tens quin dia? El divendres a la 1:30. Divendres. I avui és dimarts. Tant de temps abans? Sí, no ens dona de temps, Són pocs dies, N'hi ha que mirar coses i el casting de xics se talla el dijous i és un dia abans, entonces els nervis ja es comencen. Amanda Moreno. Tu eres Amanda, no? Sí. Corre, corre, que t'estan cridant. Como siempre, casi todas conocéis la pasarela. Tenemos dos formas de hacerla. Àlex, amb este dibuix, les xiques han de saber com han de desfilar? Sí, esto es, digamos, para el cierre. Entonces, bueno, yo he hecho las rayas de color que va a tener la pasarela, he hecho 2 filas, cada una saldrá de un lado distinto, y entonces irán formando pues lo que es la flecha, cada una tiene su sitio y eso es lo que tienen ahora ellas. Això és complicat. Sí, bueno, esto es un trabajo de ingeniería, podría decirse. Josep, queden hores per a que comenci ja la que fa 11 ja, València Fashion Week. Exacte, falten molt poquet de temps ja per a que comencem esta 11ª edició que ve plagada de novetats, de sorpreses, de tendències. Anem a veure més d'una trentena de dissenyadors en una montonada de propostes de tendències per a l'estiu de l'any que ve, és a dir, del 2012. I a més en una sèrie de novetats que crec que van a deleitar a les quasi 30.000 o més de 30.000 persones que esperen en esta edició que passen per ací. Quasi res. Amb models excepcionals i dissenyadors que, vamos, he vist per ahí alguna coseta que he de dir-te que la cosa promet, Hola, I'm Emma. Os espero en Valencia Fashion Week. Demà a la València Fashion Week i esta nit a les 10, gran estrena del nostre dia. El nostre dia.